Ah, és el símbol que hem de buscar en el plànol. O sigui, això és el símbol del vostè estar aquí. L'altre és el símbol de venda d'entrada. Gràcies a aquest mapa adaptat situat a l'entrada del Born Centre Cultural, la Paquita, que és discapacitada visual, pot imaginar com és l'espai i situar-hi els principals serveis. Em sento més autònoma, puc anar buscant amb una mà el que signifiquen els símbols, o sigui, les lletres i els símbols que estan a l'esquerra, i després amb l'altra mà doncs, ja puc verificar si el que hi ha els símbols, doncs, què és realment. Més endavant, una maqueta facilita conèixer la dimensió i l'estructura del centre. La instal·lació d'aquests mecanismes permet que persones amb discapacitats visuals, auditives o intel·lectuals puguin tenir accés a la informació que hi ha al museu, una novetat que se suma al repte ja superat de l'accessibilitat física del centre. Aquesta instal·lació del Born esdevé no només una prova real, efectiva i seriosa del que és l'accessibilitat comunicativa, sinó que a més esdevenir un model d'accessibilitat comunicativa dins del que són museus i equipaments públics. Poder tocar amb les mans rèpliques dels objectes o bé interpretar els mapes exposats a través d'una adaptació tàctil són dues de les novetats que incorpora l'exposició inaugural. A més, a través d'uns codis instal·lats al llarg del recorregut i d'un dispositiu mòbil, es pot adaptar el contingut de l'exposició al llenguatge que es necessiti. El desitjable és que en el futur no només s'obrin aquestes visites especialitzades en grups de discapacitat visual, sinó que qualsevol persona que vingui d'arreu del món i visiti aquest museu doncs pugui tindre aquestes eines i sigui pràcticament tot ben autònom a l'hora de visitar aquestes instal·lacions. El repte d'una cultura més accessible de manera autònoma forma part d'un canvi de paradigma en el que Barcelona ja hi treballa a través de diversos projectes.